Pepa la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. El cotxe de bombers. La mare de la Pepa i en Jordi va vestida de bomber. Mare, com és que vas vestida així? Perquè avui em toca anar amb el grup de mares bomberes. Oh! L'excusa perfecta per fer el te i la xerradeta. Ah, sí? I es pot saber on vas, tu, avui? Tinc una reunió molt important amb l'equip de futbol de pares. Que sou una colla de ganàpies que doneu cops a una pilota. Avui hem quedat per fer una barbacoa. Són el senyor Brau, el senyor Conill, el senyor Poni i el senyor Zebra. Mu! Ja està a punt el pare per venir a jugar? Au, som-hi! Mare, podem venir a veure el cotxe de bombers? I tant! Gràcies, que bé! Això és el parc de bombers de la senyora Conill. Sí, han vingut la Pepa i en Jordi. Veniu a veure el cotxe de bombers? Que bonic! Cota, cota! Això és l'escala, per arribar als llocs més alts. La mànega, que és per on surt l'aigua. I la campana, per avisar que hi ha foc. Ding-dong! Ding-dong! I ara pugem a la torre, a mirar que no hi hagi cap incendi. Hola, noies! Hola, Pepa! Hola, Jordi! Ah, qui vol una tassa de te ben calentó? Jo m'hi apunto. Oh, mira quin telèfon! Pepa, què és el telèfon dels incendis? Només es pot fer servir quan hi ha un incendi. Oh! Foc, foc, foc! Parc de bombers, on és l'incendi? On és l'incendi? Puc parlar amb la meva dona, sisplau? Oh, és el teu marit. Per què em truques? No saps per què és aquest telèfon? Només és per quan hi ha problemes. És que en tenim un i de molt gros. No trobem el ketchup i ja l'hem buscat per tot arreu. Què et sembla si començo a encendre la barbacoa? Sí, ja t'hi pots posar. Aneu amb molt de compte amb la barbacoa. No cal que us amoïneu. En sabem molt nosaltres de fer barbacoes. Adéu. Voleu dir que no hi falta més carbó? El que hem de fer és bufar ben fort. El que hem de fer és posar-hi més pastilles d'aquestes. Ara el que hem de fer és esperar que hi hagi un incendi. Quanta estona ens haurem d'esperar? S'ha de tenir una mica de paciència. Jo fa molts anys que m'espero. Quants incendis has hagut de pagar des que ets bombera? Doncs cap. No n'he pagat mai cap. Però s'ha d'estar sempre a punt. És el telèfon dels incendis! Agafa'l tu mateixa, Pepa, que segur que torna a ser el teu pare. Molt bé. Parc de bombers, qui demana? Hola, Pepa. Pare, ja tornes a ser tu? Es pot saber què hi tens al cap? Aquest telèfon només és per quan hi ha un incendi. Em pots passar la senyora Conill? Li he de dir una cosa. El meu pare vol parlar amb vostè. Que no ha quedat prou clar. Aquest telèfon només es pot fer servir quan hi ha un... Ostres, als pares se'ls ha incendiat la barbacoa. Foc! Foc! Anem a apagar l'incendi! Ui! Agafeu-vos bé. Ui! Ui! Hi ha un foc! Hi ha un foc! Ding-dong! Ding-dong! Ha arribat el cotxe de bombers, visca! Tothom enrere, de pressa! Senyora Gos, ja pot engegar l'aigua. Entesos! Atenció, que ve! S'ha apagat el foc. Visca! Moltes gràcies, ens has salvat. Ha sigut un plaer. Per això hi som, per ajudar la gent. Perquè som el grup de mares bomberes. I ara que la senyora Conill ha sigut tan amable d'inundar-nos el jardí, podrem passar una bona estona saltant els bassals de fang. M'agraden molt els cotxes de bombers. Sobretot aquests que ho deixen tot ple de bassals de fang.